ja hem conegut la posició de l'Espanya Constitucional respecte a Catalunya amb les sentències del 28 de juny del 2010. Ja fa més d'un any i mig que Catalunya ha vist la cara real de la Constitució espanyola. En aquest sentit, volíem felicitar alguns passos endavant, portats endavant pel govern de Convergència i Unió, en el sentit de que el president Mas no assistirà a Madrid demà a les celebracions de la Constitució espanyola, i també en el sentit de la no celebració, com ha dit molt bé el company Xavier, de la Constitució espanyola per part del Consistori de Girona. Pensem que la Constitució espanyola no és només una eina caducada, que ho és, sinó que és una eina que demostra una hostilitat pràctica envers la realitat nacional catalana important. I quan dic la realitat nacional catalana, vull dir l'economia catalana, la llengua catalana, els joves catalans, que per exemple han de veure en aquests moments que un 45% doncs, de l'atur que pateixen és degut en gran part a la realitat de l'Espanya Constitucional. Recordem que una part de la sentència última respecte a l'Estatut de Catalunya no respecta el principi d'ordinalitat en quant a les finances de l'Estat, la qual cosa representa que a Catalunya hi ha una situació d'escandalosa injustícia respecte als ingressos que rep la nació catalana. Nosaltres sabem que l'Estat ha requerit de l'Ajuntament de Girona el pagament d'uns suposats deutes. Nosaltres pensem que això és doblement escandalós i ho inserim en aquella síndrome que fa que, per una banda, el govern espanyol sortint ens acusi de contribuir al dèficit espanyol, mentre que és evident que aquesta contribució al dèficit espanyol, en tot cas de produir-se, és explícit, directament atribuïble al fet de l'espoli fiscal que en un inici doncs, ens és aplicat. Enguany també aquesta celebració de la Constitució per part dels espanyols ens agafa en un moment especialment crucial, jo diria. I jo voldria referir-me a unes situacions produïdes en el Parlament de Catalunya en l'últim ple, en què des de la presidència del Parlament de Catalunya s'ha cedit a una petició feta per un grup espanyolista en el sentit d'eliminar la possibilitat de referir-nos a l'espoli fiscal i a dir frases tan correctes i tan reals com és el fet que Espanya ens arroba. Trobem que és, abans ens hem referit a algun petit i tímid pas fet endavant per part de Convergència i Unió en aquest sentit, però pensem que és absolutament reprovable el fet de que les grans veritats no es puguin dir i que no ho puguin dir els parlamentaris del Parlament de Catalunya, que segons l'Estatut del Diputat tenen ple dret